Temps era temps. Quan els pardals tenien dents, un príncep sense sort buscava un gran... Oh, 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 quin llibre més bonic! A veure... Oh... Anar a comprar és molt avorrit. Mama, saps el dibuixant del llibre de la natura? Doncs ve avui a la biblioteca. Farà una xerrada. I signarà llibres. Diria que tens un problema. Se m'ha trencat la sabata jugant a bàsquet, mama. Haurem de passar per una sabateria abans d'anar a la biblioteca. Però, i si no arribem a temps? Ja veuràs com sí. A més, segur que els teus amics et guarden lloc. Adéu, Misha! Adéu! Correm! Agafarem lloc a primera fila. Bon dia. Buscava unes sabates per la Misha. Se n'hi ha trencat una. Perdoni, però jo anava abans que ella. Ostres, la senyora Canitxa. Només serà un momentet. Necessito unes sabates ben boniques perquè aquest vespre vull anar al teatre. Sobretot han de fer joc amb el vestit que porto i amb les ulleres. I han de ser molt còmodes, però també molt elegants. Ja sap què vull dir, oi? Perdonin, em poden dir com s'arriba a la biblioteca? Giri a la dreta i la trobaràs just després del parc. Gràcies! No, he dit a la dreta. Ho sento, és que sóc una mica despistat. Ho veus? Tothom va cap a la biblioteca. No trobaré lloc. No pateixis, Misha, te l'estan guardant. El dibuixant està a punt d'arribar. La Misha no hi és. Ah, i ens signarà el llibre. Però què fas amb tants bolígrafs? Imagina't que li demano un autògraf i em fallen els bolígrafs. Cal estar preparat. Funciona. Funciona. Oh, no funciona. Oh. Funciona. Oh. Aquestes. No, aquestes. Oh, noia, em costa decidir-me. M'agraden totes. Mama, no arribarem a temps. Paciència, que de seguida ens toca. Sap què? Si de cas ja vindré un altre dia, prefereixo pensar-m'ho amb calma. Oh, Misha! Tens una sabata trencada. Potser te les hauries de canviar, no? Passi-ho bé. Són molt xules, oi que sí? Sí, molt. Cap a la biblioteca. No tenim sopar. Oh. La nevera és buida. Pots passar pel mercat? Ostres, anem justos, però ho intentaré. Misha, abans d'anar a la biblioteca hem d'anar a comprar. No! Farem tard! No, perquè les sabates noves són màgiques i ens hi portaran volant. Som-hi! Bon dia, voldria... Perdoni, jo anava abans. Ostres, no! La senyora Canitxa un altre cop. Vull fer la compra de la setmana. Una mica de llet... Tomàquets, enciam, mig quilo de patates, un meló... No, dos melons. Arròs, mantega... Formatge, plàtans, galetes, una barra de pa... Anar a comprar és molt, molt avorrit. Perdonin, m'he tornat a perdre, sóc molt despistat. La biblioteca... És just a l'altra banda del parc, darrere l'escola. A la dreta? No, la dreta és allà. Ui, sí, esclar. Gràcies. Ja deuen haver començat. No comença. Si triga gaire serà l'hora de sopar. Oh, no. Què passa? He sentit la paraula sopar i només pensaré en menjar. Si dic una altra paraula, deixaràs de pensar-hi. Bàsquet!
No. Monopatí. Tobogan. Res. Impossible. Oh. Només penso en menjar. Oh! Mama, ja ens toca. Pasta fresca. No! Està tancada. Em sap greu. Per fi! La biblioteca! Està tancada. Tothom s'ha anat a casa. Oh, quin greu. Realment sóc un desastre. Oh! Vostè és el dibuixant del llibre de la natura. Sí, i veig que tens el meu llibre. M'encanta. És el meu preferit. Els meus amics i jo veníem a la xerrada. Ja, però és que m'he perdut i he fet tard. Vaja, ara no sé com arreglar-ho. Li agrada la pasta? Aquesta ets tu amb les sabates noves. T'agrada? Moltíssim! Espero que tingueu gana. Quina jantada! Ens ha convidat la Misha. Ens ha dit que tenia una sorpresa. I que ens podríem quedar a sopar. Oh, és el senyor dibuixant. Oh. Que em signarà el llibre. Un bolígraf. Vull un bolígraf. He pensat que era just que també poguessin conèixer el dibuixant. Us fa res? No, em sembla molt bé. Vaig a fer més pasta. Sort que hem anat a comprar. No, anar a comprar és molt avorrit.